El convidat d'avui gairebé no necessita presentació. És Antoni Bat, president de la patronal Sacot, des del 2005. En tots aquests anys, la seva veu s'ha anat guanyant un lloc en el dia a dia de la política catalana i també de l'economia tant catalana com espanyola. Avui, doncs, al Quarto de Reixa parlem amb Antoni Bat. Comencem. Senyor Antoni Bat, què tal? Com estem? Molt bé, moltes gràcies per la invitació al seu programa. Benvingut, teníem moltes ganes de parlar amb vostè, perquè ha fet la patronal Sacot sempre és d'actualitat i sempre hi ha temes a comentar amb vostè. Si li sembla, comencem parlant de... Estem a dilluns, anem enrere 7 dies, anem a dilluns passat. Vostè va mantenir una reunió amb el nou president de la Generalitat, el senyor Carles Puigdemont. Què li va demanar? Bé, jo crec que el que ens corresponia era parlar-li molt del dia a dia, que vol dir, per una banda, parlar de competitivitat i de competitivitat país, en el sentit que no solament és l'aportació de les empreses, sinó també la que fa el sector públic i les administracions, la que facilita que hi hagi més competitivitat, i li vaig parlar també de cohesió social, en el millor dels sentits, que per una banda els empresaris aquesta responsabilitat social ja fa molt temps que l'assumim, i CECOT també com a instrument en aquesta línia, i per l'altra de la necessitat de fer pedagogia, democràcia és també pedagogia, en el sentit de que perquè hi hagi benestar, perquè hi hagi societat del benestar, doncs hem de facilitar precisament aquesta competitivitat, que és la que permet, des de l'esforç i contribució de cadascú de nosaltres, el que es generin uns excedents, entre ells els impostos, que són els que donen doncs, aquesta bossa per al benestar comú. Vostès, els empresaris, sempre demanen estabilitat governamental. Amb aquest govern que s'ha creat, que s'acaba de crear just, i amb aquest suport de la CUP d'aquella manera així mig negociat, vostès es donen per satisfets? Confien que l'estabilitat parlamentària està garantida? Bé, no cal confondre estabilitat amb immobilisme, i precisament una de les coses que li vaig traslladar és aquesta visió de que l'immobilisme és sempre la pitjor de les alternatives i que vam coincidir amb ell precisament amb que les persones, les organitzacions, les empreses, la societat som darwinisme pur, evolució i adaptació. Vol dir que sobretot el que li vaig traslladar és la necessitat d'adequar els marcs legislatius, els marcs de funcionament de la societat, de l'economia i la necessitat permanent d'anar-los adaptant. Això, traduït, vol dir el nostre compromís i el nostre desig de participar molt més en aquesta construcció d'un model que sigui molt més equilibrat, per una banda, equitatiu en quant a les persones i la societat, però per l'altra, en donar-li a l'empresa tot el protagonisme i tot el vigor, precisament per poder generar progrés. Quina diferència de tracte ha detectat entre el president Puigdemont i el president Mas? Vostè que ha tractat els dos, sobretot més amb el senyor Mas, però així, amb aquesta primera entrevista, quina diferència de tarannà ha detectat? Bé, potser que li responc per les similituds, és a dir, que són dues persones, tenen dues maneres de fer diferent, fins i tot doncs, amb un decalatge d'edat, però em sembla que el president Puigdemont també respira doncs, realisme, eh? També va participar de que no cal en cap cas traslladar un relat màgic cap a la societat en el sentit de que hi haurà possibilitats de fer un bon ús de recursos doncs, públics si generem recursos públics via l'esforç. I això ell ho trasllada cap a la responsabilitat personal i després col·lectiva que tenim cadascú de nosaltres i, per tant, doncs, el que té claríssim és que no es pot tibar de dèficit públic i això doncs, em sembla que és el que hauríem de compartir tots, de que només ens en sortirem i hi haurà aquest progrés precisament des de la consciència de la generació d'esforç i d'ingrés. M'imagino que en aquesta reunió també hauria sortir el tema d'infraestructures, el quart cinturó, el tercer carril, el peatge a les fonts, la integració tarifària. No sé si tot això entra en aquesta reunió o això
ho deixa per alguna futura reunió amb el conseller o ja es va tractar aquest tema amb el president? No vam anar tant, potser, a detall, perquè com a primera trobada sí que li havia de fer, diguem-ne, grans plantejaments, i aquests de fons a mi em semblen molt rellevants, sobretot també per la percepció que jo em podia extreure de les seves explicacions, que lògicament després també he compartit amb comitè i junta de CECOT, en definitiva, amb els empresaris. Però és veritat que vam parlar, per exemple, d'un capítol molt important, com és la formació i l'educació de les persones, la transcendència per ells del seu futur, aquesta necessitat de que les persones assumeixin més risc individualment i una societat, doncs, que sigui tolerant, en el sentit que davant del revés o fracàs professional o empresarial s'ha de tenir sempre la segona o la tercera oportunitat brindades, no? I que tot això és per al camí que hem d'anar, i si vol de detall a dins d'aquest àmbit li vaig traslladar la nostra visió sobre la formació professional, sobre un nou model de formació professional i altres formacions professionalitzadores i de reciclatge com una necessitat prioritària per a les empreses, i també per a la possibilitat de redreçar amb molt o de corregir amb molt a l'atur juvenil, base a aquesta visió de la formació professional més moderna, més actual. Quina receptivitat va tenir el seu discurs? Jo diria que molt bona, precisament em vaig sortir amb molt bona impressió, perquè parlàvem de temes, doncs, del nostre dia a dia, de temes que són transcendents, que ell, doncs, té ben detectats, i sobretot perquè CECOT el que va és a fer plantejaments, no solament a assenyalar mancances o punts de millora, sinó a veure quina seria, doncs, la contribució o la idea que nosaltres tenim per millorar-ho. I tot això, doncs, facilita el diàleg, facilita aquesta bona sintonia inicial en aquesta primera trobada. Deixi que torni a parlar-li d'infraestructures, perquè és un dels temes que CECOT en els últims mesos, els últims anys, ha incidit molt, tots aquests temes, el quart cinturó, el tercer carril, el peatge a les fonts, rodalies, la integració tarifària. No sé si en tenen alguna, s'han parlat ja amb el conseller Josep Rull, o tenen prevista, però en qualsevol cas, el fet que el conseller de Territori i Sostenibilitat sigui terrassenc, que per cert el coneix molt bé, això pot facilitar, evidentment ell és conscient de tots aquests problemes, això creu que pot facilitar que es vagin trobant solucions? Bé, del conseller Rull, jo penso que suma el realisme de ser vallesà amb una trajectòria parlamentària on el tema de les infraestructures, doncs, ja el tenia també com a molt proper. Per tant, sí que lògicament esperem d'aquest punt de vellesar en el sentit de sensibilitat, si es vol, una mica especial, però sobretot perquè hi ha un tema de que hi ha algunes de les infraestructures d'aquest territori que són absolutament necessàries quan els dos vallesos, el Vallès, es defineix com a principal pol manufacturer i exportador del sud d'Europa. Per tant, el tema de la logística, però també altres infraestructures a nivell de mobilitat de les persones, que vol dir ferrocarrils i connexions entre línies, el tema de les infraestructures de recerca i de recerca aplicada i de transferència de tecnologia també esdevenen molt importants, i en el Vallès tenim les dues principals. Per tant, tot això amb el conseller n'és conscient. I en relació a l'orbital del Vallès, la B40, doncs la setmana passada vam fer un reeixit acte en la seva conselleria, perquè ell divendres se n'anava a veure a la ministra Pastor, i em sembla que allà es va evidenciar que des del món polític, en el sentit del municipalisme, sobretot en l'eix Martorell-Abrera-Terrassa, i des dels entorns de grans empreses que van acompanyar, i del món, doncs, de l'associacionisme empresarial representat per CECOT, em sembla que tots vam fer pinya perquè ell anés encara, doncs, no solament amb grans arguments, que és que la B40, doncs, és competitivitat en vena, com en algun moment hem expressat des de CECOT, per al retorn que té aquesta inversió de cara a aquesta competitivitat i estalvis, doncs, importants per generar més competitivitat i aquest cercle virtuós després poder tornar a generar més ocupació, i a partir d'aquí, doncs, que anava acompanyat, diguem-ne, per tot el territori i per tota aquesta raonabilitat econòmica i pressupostària. Abans ha comentat dels dos vallesos, ara fa just un any, estàvem al febrer del 2015,
va sortir a la llum aquest projecte de d'Àrea Vallès que impulsàveu la vostra patronal, també la de Granollers, la de Sabadell i en definitiva la plataforma Fem Vallès. De tot aquell plantejament, just un any després, què n'ha quedat? No sé si també en parlem amb el president, però s'ha anat avançant en aquest sentit? Hi ha hagut consensos en el territori? Jo veig les propostes de Fem Vallès molt vives perquè han interessat, molt vives perquè n'estem treballant, i això vol dir que hem fet doncs, forces rondes de contactes amb alcaldes i alcaldesses, amb el govern de la Generalitat i especialment amb la consellera de Governació perquè, i el seu equip, perquè hem anat al Parlament, perquè hem vist els grups conjuntament, separadament, i tot això ens fa dir de que una única visió del Vallès, entenent que és el singular dels dos Vallesos, amb les ganes d'intentar ser molt ambiciosos perquè d'aquesta visió doncs, que aspira a poder fins i tot corregir doncs, aquesta falta de dotació històrica que patim, em sembla que està tenint molt bona acollida i fins i tot alguns ajuntaments fan alguns tipus de coordinació que ja hem explicat que la visió aquesta integral i de conjunt doncs evidentment no té cap diguem-ne problema en conviure amb altres tipus d'iniciatives que tenen doncs, només una part petita de territori. Tot es sumarà, però ens falta, o ens faltava, aquesta de conjunt de reflexió de molta ambició, i em sembla que hi continuarem treballant en aquesta legislatura, entre altres coses perquè per la part del govern hi ha hagut molta sensibilitat en què tot això fins i tot es pugui acabar traduint en un marc legislatiu del Parlament de Catalunya. Això ho veu abans d'aquests 18 mesos que en principi ha de durar el nou govern? El nou ho veig per aquesta legislatura, com que sobre el que pot durar la legislatura doncs no tenim allò opinió més enllà de la que escoltem, doncs imaginant una legislatura normal jo crec que hauríem de deixar les coses molt ben doncs, concretades. La setmana passada es va iniciar parlamentàriament el que es coneix com a desconnexió, amb aquest impuls d'aquestes tres lleis, la llei de règim jurídic català, la llei d'administració tributària catalana i la llei integral de protecció social catalana. S'estan pel bon camí? Bé, el Parlament ha de fer la seva feina perquè a més respon a un mandat del conjunt de la societat i entre ells doncs, tots els que som treballadors i empresaris doncs, ens hem d'ocupar principalment de que l'economia i aquesta competitivitat no fallin, que en l'àmbit doncs, polític i en l'àmbit polític parlamentari es comencin a fer segons quins tipus d'estudi formava part, diguem-ne, de la resultant política d'unes eleccions polítiques a Catalunya. Vol dir que cadascú té els seus àmbits d'interès i tothom que treballi i que treballi utilitzant sobretot el gran recurs que també vam compartir amb el president Puigdemont, que és la intel·ligència. Vol dir que hem de fer les coses tots, cadascú en el seu àmbit, amb molt d'esforç i amb molta intel·ligència. Intel·ligència atrevida, però intel·ligència. A Catalunya està tot encarrilat, el govern ja funciona, el Parlament també ja comença a funcionar, però ens anem a Espanya, que encara s'estan plenes negociacions per formar govern. Vostè és partidari de Pedro Sánchez o de Mariano Rajoy? Jo el que sóc partidari és de que entenguin de que el que algú m'explicava no fa massa setmanes enrere, algú que és un empresari estranger, que deia s'estan pagant les conseqüències de la comoditat del bipartidisme espanyol i de l'immobilisme que anava inherent en aquest bipartidisme, que això està a l'arrel dels vostres mals, i aquests mals no solament són polítics, sinó que també ho han sigut en termes de competitivitat i socials, doncs això és el que jo espero, que obri els ulls i que aporti realisme amb unes persones desentrenades en el sentit de no tenir la pràctica de la negociació, del diàleg i del pacte, i això és el que com a empresaris ens convé més, perquè aquesta necessitat de tenir un país homologable internacionalment en termes de modernitat i de competitivitat, que no hem aconseguit fins ara, potser començaran a entendre doncs, el que els hem intentat explicar per activa i per passiva des de fa tants anys. Sigui quin sigui el nou govern, de les dues opcions, o hi ha diverses fórmules, però evidentment el president sembla que podria ser una o l'altra. Creu que en qualsevol cas el cas català o l'encaix de Catalunya a l'Estat o la sortida tindrà algun tipus de solució?
Bé, nosaltres parlem molt de diàleg i en parlem en el sentit fins i tot de destacar que ens sembla que des de la transició política a Espanya no s'ha dialogat ni a la classe política amb la classe política, ni a la classe política amb la classe econòmica, i encara hi afegim més. Resulta que encara ens miren en la societat en el seu conjunt per sobre de les nostres espatlles. I això és una anormalitat que s'ha de corregir. Necessitem estar tots en el mateix pla, asseure'ns i parlar molt més perquè es prendrien millors decisions. I sobretot ho dic en aquesta condició de representant empresarial. El tema de les inversions públiques i el seu retorn, per exemple, no ha estat gens present des de fa dècades, gairebé, jo diria, amb moltes decisions, per tant, de governs dels dos colors. Això no s'entén en termes internacionals quan es mira el que passa aquí, i nosaltres com a societat ho hem permès, però també ens hem equivocat. És a dir, no cal fer-li pleitesia a la política, el que cal és respectar-la i demanar-la bona, i demanar-la propera, i demanar-la dialogant. Per tant, en aquesta línia estarem nosaltres, perquè ens sembla que hi ha molt a fer i que convindria aquesta correcció d'estil. Si li sembla, anem baixant, anem cap a Terrassa ja. Van sortir les dades a l'atur fa la setmana passada. Seguim passant els 19.000 aturats, són la segona ciutat de la comarca en taxa d'atur, per darrere de només de Badia, i estem a dos punts per sobre de la mitjana comarcal i també a dos punts de Sabadell, que és una ciutat pràcticament calcada en estructura. Què s'està fent malament a Terrassa, o què s'ha fet malament, i què s'ha de fer perquè no tinguem aquest atur sobredimensionat? Jo crec que hem de fer molta més pedagogia sobre aquesta transcendència que té la formació i la formació de reciclatge per adults en la capacitació per tenir millor ocupabilitat. I l'altra cosa que s'ha de fer i que estem fent, i que em sembla que ara sí que ja portem una temporada fent les coses com calia, que és aquesta coordinació entre ajuntaments, sindicats i organitzacions empresarials, vull dir FECOT i els nostres gremis, perquè hi hagi una única atenció a totes les persones que necessiten formació i que necessiten posar-se al dia perquè, per els motius que siguin, o tenen l'obligació o tenen la voluntat de canviar de feina. I em sembla que ara ens estem coordinant bé i que tot això està portant a que hi hagi una oferta interessant i una bona atenció personalitzada a tot aquest col·lectiu. L'altra cosa que hem d'intentar, i aquest és un tema més de fons, és que els recursos, i els recursos que cotitzem cada mes a treballadors i empreses perquè siguin llavors retornats precisament a efectes d'ocupació, reciclatge i formació professionalitzadora, que ara no ens venen per una mala praxis del govern central, això hem de revertir-ho, i a partir d'aquí, des d'aquesta conscienciació, des d'aquesta pedagogia, des d'aquesta assumpció familiar de la transcendència de la formació, jo crec que hi haurà més oportunitats de futur. Però el missatge és allò, estudies o treballes, aquesta és una equació molt antiga, és del segle passat, o et prepares molt bé o tindràs una feina molt residual, i d'oportunitats amb feines qualificades cada dia n'hi haurà més. Fa uns anys, en el seu moment, Terrassa va impulsar aquest PAC anticrisi, on hi havia les forces polítiques, també hi havia els agents socials, hi havia la patronal, els sindicats, alguna entitat financera, em sembla, també. Aquest pacte ja no s'ha reunit, em sembla que fa anys que no s'ha reunit més. El troba a faltar? Creu que va anar bé com a eina i que s'hauria d'haver mantingut? Bé, sempre és bo el que hi hagi en aquest tipus de pactes, amb la mesura que en tant es presentin davant de la societat amb un únic missatge compartit. Vol dir que en aquest sentit jo li donaria la raó. El que em sembla és que avui també ja hem consolidat molt precisament aquests tipus de missatge, i només complementar el que li deia ara fa un instant. Aquesta necessitat des de la societat
i per tant col·lectivament, de traslladar la voluntat de que les persones han d'arriscar més en la seva vida, i que això és el que ens convé col·lectivament, i li torno a dir que arriscar és posar una intel·ligència intel·ligent al servei de les aspiracions que cadascú pot tenir, i alhora col·lectivament acompanyar, facilitar i sobretot facilitar el que qui no l'encerti a la primera tingui la següent oportunitat. Abans hem parlat del Vallès, d'aquesta difusió, d'aquesta unió dels dos vallesos. Les patronals, les tres patronals de Sabadell, Terrassa i Granollers, s'han plantejat o es podrien plantejar algun dia fer algun tipus d'unió? O és una cosa que no s'ha plantejat mai? Bé, el que sí que hi ha és una relació fluida i una relació cordial. I és veritat que ens plantegem coses i passen coses, és a dir, que el fet que els gremis metal·lúrgics de Sabadell i de Terrassa ara s'hagin integrat i treballin ja coordinadament, em sembla una important resultant, amb la mesura que més el sector metal·lúrgic és primer sector en el Vallès en quant a valor afegit, en quant a ocupació. Per tant, Sabadell i Terrassa en aquests moments ens hem apropat encara més en aquest àmbit sectorial, i jo crec que tot això ha d'anar portant a altres resultats, perquè continuo dient que som un territori que ens l'hem de mirar des d'aquesta perspectiva tan ambiciosa, i tot el que suposa, per tant, de coordinació, de diàleg sincer entre les tres capitals, i en aquests moments Sabadell i Terrassa, que és el que li estic explicant, segur que serà en benefici de l'interès general. Parlem de la nit de l'empresari. L'any passat es va fer 20 anys, va ser el 2014, em sembla que vau fer els 20 anys, i excepcionalment vau portar, en aquell moment vau dir excepcionalment, vau dur la nit de l'empresari a Barcelona per celebrar aquells 20 anys. En el del 2015, l'edició 21, o en tot cas la de següent, l'heu seguit fent a Barcelona, s'ha seguit fent a Barcelona. És una tònica, no tornarà a Terrassa la nit de l'empresari? Ha anat a Barcelona per quedar-se? No forçosament, és a dir, que ho vam repetir per l'èxit, per la voluntat expressada a la Junta per part de molts gremis i associacions, que en la mesura que Barcelona és la capital, aquesta presència allà, també volia una altra vegada tornar a testificar en el sentit que hi ha també una molt bona relació entre el Vallès, Vallesos, i la capital. Vol dir que això ja ho vam començar a plantejar en èpoques de l'alcalde Trias, i ara, en la primera oportunitat que vaig tenir de conèixer a la nova alcaldessa, també li vaig parlar d'aquesta gran regió metropolitana i d'una àrea tan transcendent com és l'àrea Vallès. A partir d'aquí ens sembla que és un fet natural el que puguem anar a Barcelona quan així col·lectivament es vulgui, però vull dir que el fet de tenir properes edicions la nit de l'empresari en el Vallès ens semblarà també tan natural com el fet que gairebé totes menys tres s'hagin fet a Terrassa, i d'aquestes tres, una fora de Terrassa però era Vallès, i a les dues últimes a Barcelona ciutat. I 2016? Està per decidir. Ja hem fet la primera reunió i precisament tenim algunes alternatives, i li haig de dir que n'hi ha de vallesanes i de fora del Vallès, que seria la ciutat de Barcelona, però encara és molt prematur. Senyor Bat, ens queda un parell de minuts. Vostè és president de la CECOT des de l'any 2005, porta ja tres mandats, el 2005, 2009 i 2013. L'any que ve estem en període electoral, l'any que ve, el 2017, s'haurà de renovar la Junta, no sé si ho dic bé, la Junta completa s'ha de renovar. Ja sé que encara queda un any i que em dirà que encara no s'ha rumiat, però segur que alguna cosa pel cap li ha passat. Té intenció de continuar al capdavant de la CECOT a partir del 2017 o no? Bé, la veritat és que em fa una pregunta que gairebé em sorprèn, amb la mesura que com passa el temps de ràpid, i efectivament el 2017 haurem de prendre una decisió. Hauran de prendre una decisió al final la Junta, perquè és la Junta la que anomena el president. La Junta és la que dona l'estabilitat, perquè són els gremis i associacions que estan a la base de CECOT.
I està tot per parlar, vol dir que en aquests moments sí que no m'ho he plantejat ni tampoc doncs hi he pensat. Li dic ben sincerament que la seva pregunta doncs em fa fins i tot una mica somriure en el sentit de dir, caram, doncs és veritat, estem a un any i mig doncs a tot estirar de que s'hagi de produir doncs aquest nou procés electoral a CECOT. Doncs parlarem entre tots com sempre i procurarem de donar entre tots la millor de les solucions. La veritat és que no es tracta de que m'eternitzi, sinó el que anem tots doncs units i continuar pensant que CECOT és un molt bon instrument al servei de les empreses i de les persones que treballen en aquestes empreses. Una última pregunta molt breu, sisplau, que ens sentim la música. L'antic centre excursionista, l'antic ajuntament, això és de l'Institut Industrial, és de la CECOT. Quina sortida veu d'aquell edifici? Què s'hi farà? Què s'hi pot fer? No ha sigut fàcil, perquè aquest és un edifici que n'hem parlat diverses vegades de quina utilització se li podia donar i n'hem parlat doncs, fins i tot sovint amb l'Ajuntament de Terrassa, amb qui hem tornat doncs, ara una altra vegada a plantejar la necessitat de fer una reflexió de futur, però una reflexió que doncs, integri bé amb el centre de Terrassa i espero que a veure si la inspiració doncs, i fins i tot jo diria aquest moment econòmic una mica més doncs, en positiu que sembla que majoritàriament compartim ens acabi d'ajudar a prendre una decisió en determini. Molt bé, doncs senyor Antoni Bat, president de la CECOT, moltes gràcies, encara estaríem més temps, però ja veu com la música ens fan fora. Gràcies i fins a una propera ocasió. Moltíssimes gràcies. Doncs i a vosaltres ens retrobem la setmana que ve, dilluns que ve, aquí al Quarto de Reixa. Parlarem amb un nou convidat o convidada. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.